com estàs? Desitjo que estiguis tenint un dia espectacular. Recorda que principalment depèn de tu, i si no és així, recorda que pots reconduir la teva ment a través de reconduir el teu focus, enfocar-te en allò que veritablement sí fa estar bé amb els teus grans objectius i mantenir un nou diàleg intern, dir-te allò que sí que t'empodera, sí que et fa sentir d'una altra manera. T'explico un petit estudi que és super rellevant per entendre com funcionem. Ja fa uns anys es va fer un estudi, es va anar a una escola, van agafar uns nens i unes nenes del voltant de 6 anys, se'ls hi va donar, es va entrar a la classe, a l'escola, al col·legi, se'ls hi va donar un caramel a cada un d'ells i se'ls hi va dir que al cap de mitja hora tornarien. Sí que tenien dues opcions, agafar aquell caramel i menjar-se'l, o esperar aquella mitja hora, i al cap de mitja hora, quan tornarien aquelles persones, tots els que no s'haguessin menjat el caramel els donarien un de nou, o sigui, en tindrien dos. Què passa en la nostra vida i en la societat? Que moltes vegades volem i ens ensenya obtenir el plaer ràpid, sí? El premi ràpid, la satisfacció ràpida, però això no ens fa evolucionar, no ens fa canviar, no ens fa millorar com a persones, que realment el que ens transforma i el que ens fa progressar sí, és aquests objectius a mitjà i a llarg termini, implicar-nos, desenvolupar-nos, créixer i aprendre, no la satisfacció ràpida. Aquest estudi que es va fer es va tornar a contactar amb aquests nens, llavors ja uns quants anys bastant més grans, i amb una evident diferència, saps? Aquí eren els que els estaven anant molt millor a nivell escolar, a nivell acadèmic, a nivell de desenvolupament personal. Evidentment ho has encertat, sí? Els que van decidir esperar a rebre el segon caramel, sí? No menjar-se'l immediatament, sinó que esperar mitja hora per rebre el següent i tenir-ne dos. En canvi, els que se'ls van menjar ràpidament, què passa? Que d'alguna manera aprenen a satisfer les seves necessitats ràpidament, però això no ens fa millorar com a persona. Llavors, què és bo? Que ens plantegem quin caramel m'estic menjant jo avui, cada dia, ràpidament. Sí que si ho canviés, hi hauria un canvi intern i això portaria la meva vida al següent nivell. Poso un exemple molt fàcil. Si m'és més fàcil quedar-me al sofà estirat que sortir a fer esport, i més quan fa temps que no ho faig. Llavors, el meu caramel és em quedo al sofà mirant la meva sèrie preferida, m'estic menjant el caramel, sí? Però a la llarga, què passa? Si surto a fer esport no em menjo el caramel ara, sí? Espero, però a mitjà termini, a llarg termini, obtindré un benefici molt més gran, sí? Perquè em sentiré físicament bé, estaré en forma, la meva salut es veurà millorada. Això llavors ho podem portar a qualsevol altra de les activitats diaris, dels hàbits que estem tenint, siguin més nocius, una miqueta nocius, no tan nocius, però que sí que sabem que són un plaer a curt termini, però realment és perjudicial a llarg termini, i que hem d'anar a buscar a vegades, o gairebé sempre, el patiment a curt termini, allò que ens fa sortir de la nostra zona de confort, allò que requereix que ens impliquem quan no hi estem acostumats i ens costa, però és un gran benefici a llarg termini. Llavors, plaer a curt termini és patiment a llarg termini, patiment a curt termini és plaer a llarg termini. Tu decideixes si menjar-te el caramel ara o esperar fins que t'arribi el següent, i així en tindràs dos. Desitjo de tot cor que tinguis un dia espectacular.